L'Escola d'Art de la Diputació a Tortosa arrencarà un nou curs el pròxim 18 de setembre i, aprofitant la inauguració d'una exposició, ha realitzat dues jornades de portes obertes. L'activitat formativa oferirà més d'una desena de cursos monogràfics de ceràmica, procediments pictòrics i gravat, dibuix per a còmic, iniciació al dibuix artístic i restauració, entre altres. Tenim tot un ventall de cursos que abracen tant el tema artístic, cultural com el patrimonial, i per tant procurem sempre oferir també cursos especialitzats que servisquen a professionals dels àmbits que ens referim, no? I les classes de cursos monogràfics normalment les fem per la tarda, de les 4 a les 8 totes les tardes, dilluns a divendres, i també tenim cursos programats en dissabte pensant en casuístiques de la gent que també treballa i que per tant poder obrir aquest ventall de possibilitats a més gent. A més, el centre estrena enguany un cicle de formació de grau superior de modelisme i matriceria ceràmica, únic a Catalunya en esta especialitat. És de titularitat del Departament d'Educació i començarà l'1 d'octubre. Gràcies a aquest conveni entre Diputació de Tarragona i Generalitat de Catalunya i que està impulsat per l'Institut de l'Ebre, vull dir que són filials, vull dir que són ells qui atorgaran el títol i estem molt, molt, molt contents de poder col·laborar amb això. L'Escola d'Art també ofereix formacions especialitzades impartides per a professionals externs en fotografia, ceràmica, cultura, art, disseny i restauració. La matrícula de tot plegat s'inicia el 9 de setembre de les 3:30 fins les 7:30, tot i que l'escola obre de 8 del matí a 8 de la tarda per informar-se. La directora del centre, Pilar Lanau, creu que la gent pot tenir reticència a assistir a l'Escola d'Art per estar ubicada al nucli antic. No t'oferís tantes coses com te pot oferir una altre barri, no? I això és un hàndicap, perquè realment aquí al nucli antic estem ubicat una escola oficial d'idiomes, una biblioteca i una escola d'art, també està el conservatori, evidentment, que està al carrer de la Rosa, vull dir que realment jo penso que és un barri formatiu molt interessant i per tant hem de procurar que es generen més situacions i més oportunitats. L'Escola d'Art a Tortosa, oberta des de l'any 1952, és un centre d'ensenyament, però també un espai de dinamització cultural, artística i patrimonial.